Aquests són els 7 projectes del Districte Nord. 1. Senyalització del paviment i instal·lació de reductors de velocitat a la zona de la Muntanyeta. 2. Renovació del taló del teatre del Centre Cívic de Sant Salvador. 3. Instal·lació d'una parada d'autobús a l'urbanització Pedrol. 4. Millorar l'accessibilitat a l'escenari del Teatre del Centre Cívic de Sant Salvador. 5. Instal·lació d'un parc per a gossos amb zona Agility a la zona verda del carrer Joaquim Icarti Leonila. 6. Remodelació de la plaça Miralcamp. I 7. Senyalització de nous passos de vianants a la zona dels blocs Veneçuela i Mèxic al barri de Sant Pere i Sant Pau. Recorda, si ets de Tarragona i tens més de 16 anys, entra a participa.tarragona.cat, registra't al portal i vota només un projecte dels 59 possibles. Amb els pressupostos participatius, entre tots, construïm la ciutat que volem. Ajuntament de Tarragona.